Hola, benvinguts a Euclides TV Magazines. Avui tenim com a invitada especial Alessia Falcone, catedràtica a la Universitat de Cambridge en paleontologia i arqueologia. Benvinguda, doctora. Moltes gràcies, Noemí. Bon dia a tothom. Bé, per començar l'entrevista, m'agradaria preguntar-li en què consisteix el seu treball. Bé, el meu treball principalment consisteix en fer classes a Cambridge sobre paleontologia i arqueologia, però en el meu temps lliure m'agrada ajudar els meus companys fent excavacions. Oh, de debò? Connectem amb en Sergi López, el qual està al Canyón del Colorado, a veure què ens explica. Estem aquí en directe a l'excavació del Colorado amb l'Aleix Troiano. Aleix, què estàs fent? Sí, hola. Hem trobat ossos escampats i creiem que podrien ser de dinosauris. I de quin tipus de dinosauri es tracta? Encara no ho sabem. Buscarem a veure què podem trobar. Com veu trobar els ossos? Un grup d'investigadors ens va dir que portéssim el nostre equip d'excavacions i bé, els vam portar i a veure què trobem. Canviant de tema, quins estudis vas haver d'estudiar per ser paleontòleg? Vaig estar 8 anys fent la carrera, finalment me la vaig treure el primer cop, per sort, i després, al cap de 2 anys, vaig començar a fer les meves primeres excavacions. I de quants membres consta l'equip d'excavació? Som 12 paleontòlegs i jo. Tornem la connexió amb Noemí Rodríguez. Bé, doctora, per vostè, què representa aquesta experiència de l'excavació? Bé, és molt satisfactòria, encara que és molt dur, ja que hem d'estar bastantes hores sota el sol, però val la pena quan trobes un antic animador. Bé, moltes gràcies, doctora. Un moment, retornem la connexió amb en Sergi, que sembla que han trobat alguna cosa. Sembla que hem trobat el crani del dinosaure i sembla ser que és un triceratops. Si mires aquí en aquest forat d'aquí podria haver-hi l'ull i més al costat, si et fixes, sembla ser que hi ha una banya. Aquí aniria la mandíbula del triceratops i més aquí aniria l'altra banya. Per això podem saber que és un triceratops. Corre! Mare meva. Déu meu. Bé, sembla que hem tingut uns petits problemes tècnics. Passem unes imatges.